Soc Montserrat Fontbona, acabo de fer 50 anys i soc d'Arenys de Munt de tota la vida. Sempre m'ha agradat participar en tot el que sigui entitats i altres associacions del municipi i aquí em teniu. Home, de fet, com que de petita ja m'hi van portar, doncs podria dir que tota la vida, no? El meu pare va ser president del centre en 3 vegades, llavors en teatre, a les caramelles, sempre que hi havia algun paper que havia de fer alguna nena, doncs ja em cridava, jo estava per allà. I després ja en el grup de teatre del centre, el grup de teatre infantil, el juvenil, el grup de teatre amateur, a la catequesi també hi vaig participar com a catequista i després, arrel de la catequesi, a les catecolònies, que eren del grup que vam començar les catecolònies ara ja fa uns quants anys i he anat fent. Quan em vaig casar i vaig tenir les meves filles, aquí sí que em vaig desvincular una mica del grup de teatre, que llavors estava en el grup de teatre, la coral, que cantava a la coral del Remei, també a les colònies. Clar, no m'hi podia dedicar tantes hores. I després, quan vaig tornar, encara eren petites les nenes, amb els pastorets, va ser aquí que, al tornar a aparèixer per aquí l'entitat, és allò que passa, no? La Junta sempre busquen gent que pugui entrar, i em van proposar d'entrar a la Junta. Llavors era Miquel Verdura el president, vaig entrar, vaig fer de secretària, vaig tenir el càrrec de secretària i per les circumstàncies d'aquell moment, era un moment que el centre havia fet moltes coses, però moltes coses de consum. Però el que seria la vida interna s'havia com una mica apagat, no? I quan van acabar, quan jo vaig entrar a la Junta amb altra gent, que després es havia ficat a la política, van haver-hi eleccions l'any següent, van entrar a l'Ajuntament, van haver de plegar, total, que quan tocava renovació de Junta em vaig quedar sola. Llavors, és allò d'anar buscant gent que volgués compartir amb mi el projecte i molt contenta de tots els que em van dir que sí, perquè, clar, sí que potser en algun moment entrar a la Junta d'una entitat és anar fent i quan ja per si sola va funcionant doncs pot ser més o menys relaxat. Clar, en aquell moment ja els hi vaig dir a tothom, hem de tirar el carro endavant, hem de pensar un projecte i ens hi hem de remengar i ens hi hem de posar, vull dir que serà feina. El sentiment en aquell moment de molta responsabilitat. Vull dir, era allò de dir, jo havia viscut al centre des de petita, sabia què representava l'entitat pel poble i tenia molt de respecte amb tota la gent que l'havia portat fins en aquell moment i això, doncs amb molta responsabilitat, però molt contenta i molt orgullosa de poder estar jo al capdavant. Quan vam entrar faltaven 5 anys pel centenari, era un objectiu a mitjà termini que el teníem present. Primer havíem de sanejar molt els comptes, llavors el que que això amb el centenari va ser la culminació, el que vam intentar molt és tornar a crear vida interna del centre, que el centre no fos només les 4 parets, que les 4 parets també era un problema perquè és un edifici antic, que s'hi han de fer, contínuament s'han d'anar fent millores, reformes, però vam començar també a pensar el que aviat espero que es pugui fer efectiu, que és un projecte de reforma integral per adequar-ho a totes les necessitats i a tota la legalitat de barreres arquitectòniques, contra el foc i totes aquestes coses. Vam començar també en allò... El que passa que anàvem una mica perduts,
sí que ens va ajudar molta gent, antics presidents, que ens van dir, va, per lo que vulgueu, compteu amb nosaltres, però va ser un moment allò de molt de remengar-se i treballant aquí quasi bé cada dia, un moment o altre, passar per aquí, moltes trucades, molts de contactes amb molta gent, i llavors, clar, el que dius tu, la culminació va ser el centenari. I en el centenari una mica, doncs, tota aquesta feina que havíem anat fent va ser com el fruit, no? Allò, les llavors que va sembrant, i el fruit va ser el centenari, molta participació de la gent. Va ser un centenari que en l'entitat, en els socis, no els hi va suposar una despesa molt exagerada, perquè ens ho vam saber no diria autofinançar, però és que era tot fet per nosaltres. Es van fer grans espectacles amb molta gent, però produïts per nosaltres mateixos. Mateix espectacle de l'inici, que aquí es va anar buscant, i tothom va dir que sí, es va anar buscant a tots els artistes, o molts artistes d'Arenys de Munt, que hi col·laboressin, res, amb una petita mostra, però tothom va dir que sí, ningú s'hi va negar, i la gent em sembla que va poder disfrutar molt bé. L'espectacle de l'Esbar, no cal ni dir-ho, a la plaça, amb la plaça plena de gom a gom, i amb dansaires de totes les edats. Va haver-hi un moment en què la Coral del Remei es va donar un període de descans, i com que la Maica va, en un moment donat, en l'últim concert de la Coral, va cridar a tota una colla de gent perquè participés, per fer allò, una cantada molt més plena, en aquesta gent els hi va començar a agradar el fet aquest de cantar, i com que jo ja havia cantat a la Coral del Remei, i llavors havia deixat la presidència del centre, dic, home, doncs què menys que posar-me una altra vegada amb una coral, i sí, vam tirar endavant. Clar, és que feia molt de temps que no cantava. La gestió del centre, la presidència del centre, portava molta feina de gestió, llavors teatre, música, també havia tocat música amb la guitarra, tot això ho havia deixat com aparcat, no? I ha sigut una manera una altra vegada de tornar-hi. Sí, mira, això és una cosa que no m'ho havia plantejat mai, de ser locutora de ràdio, però que tampoc no m'era del tot desconegut. En Joan, el meu home, ell havia fet ràdio, i llavors a moure's en el món aquest de la ràdio, la televisió, doncs és allò que vas sentint coses i no és un món desconegut. I de fet he de reconèixer que els meus primers pinitos a la ràdio va ser a Ràdio Arenys de Mar, no precisament a Arenys de Munt, gràcies a l'Oriol Leo, que em va proposar fer un petit programa. I després amb el centenari, doncs, va ser quan ja vaig entrar a Ràdio Arenys de Munt, i clar, més que res era allò, un informatiu per explicar les coses que passen al centre. I com que tothom hi estava, l'Oriol també hi estava d'acord en continuar, doncs el centre no deixarà de fer coses, sí que al centenari durant aquell any es van fer moltíssimes activitats, però com que no s'ha deixat mai de fer activitats, vam pensar que estaria bé continuar, i esperem que duri molt de temps. A l'estar ja a la ràdio hi havia l'altre programa, el programa de la veu de la parròquia, que estava conduint la Maria Dolors Colomer, que ja en feia molts anys que estava conduint magníficament bé, i ella amb un públic molt fidel en el seu programa. Però és allò, que els anys passen per tothom, i va arribar un moment que va dir, doncs, si ja va venir a veure i diu, home, tinc ganes de deixar-ho, si tu volguessis, amb més persones, amb l'Anna Maria i amb la Pepi Mas, continuar, que seria una llàstima que es perdés aquest espai, perquè sí que a nivell de parròquia, a nivell de bisbat també, hi ha el programa del bisbat, que és mitja hora cada dia, que ho fan a moltes emissores municipals, però així com a programa propi, amb una emissora municipal setmanal en un municipi, jo em sembla que no n'hi ha masses en tot el bisbat. I ja que hi era i feia tants anys que durava, també era una pena que es deixés perdre. Jo, com que a la parròquia sempre també havia estat molt vinculada
de més jove amb la catequesi, de fet no hi he estat, no he deixat mai de participar-hi, doncs vaig dir, doncs provem-ho. La meva vinculació seria això que deia abans, de catequista de joveneta, després participant en tot el que és la litúrgia, això sobretot més jove, participant en les misses, teníem un grup de guitarres que anàvem a tocar, llavors també era una excusa per trobar-nos entre nosaltres, ensajàvem, apreníem cançons noves, érem molt joves i donàvem una mica d'alegria, a vegades també fèiem tonteries i la gent, hi havia primer la gent gran que ens renyava i ens deia, però després encara els hi feia gràcia i quan vam deixar d'anar-hi es trobaven a faltar. Jo crec que Arenys de Munt, per tradició, és un poble que la gent està molt acostumada a participar, a fer les coses, autogestionar-se i a organitzar-se i a fer moltes activitats. El fet que hi hagin tantes associacions i tan diverses, que tenim associacions de tot, ho demostra. Sí que potser hi ha hagut unes èpoques en què més que actors ens ha agradat ser espectadors, que dic jo, les èpoques de molta bonança econòmica s'han fet activitats gratuïtes a tort i a dret, i llavors les entitats que, clar, totes les coses les has de pagar i has de cobrar unes entrades per poc que sigui per fer els espectacles, vam quedar una mica amb menys activitat. El que passa que com que tot puja i baixa, ara després, quan hi ha hagut la crisi, sí que la gent ha tornat a prendre consciència de que el que realment importa i quan realment es fan coses interessants és quan tu mateix ets actor d'allò que vols participar. Arenys de Munt és un poble també que ha crescut molt i jo crec que la gent s'ha anat integrant en els diferents, com que hi ha entitats per tot, s'ha anat integrant i tenim gent de tota la vida i gent nouvinguda a les diferents entitats. Vull dir que en aquest aspecte considero que té molt bona salut Arenys de Munt. Arenys de Munt sempre s'ha dit allò que és un poble que hi costa entrar-hi, però que també costa sortir-hi. O sigui que si potser és allò de, i ara jo m'incloc, els de tota la vida, que dius, ens mirem amb una mica de reüll els que venen de nou, però una vegada ens coneixem tots plegats, som oberts i integrem a tothom molt bé. És allò de dir, el que no coneixes no t'agrada i li tens por. Més que no pas despreci, seria allò de dir, a veure, ens ho mirem amb una mica de respecte, tota aquesta gent, a veure què voldran, però després és un poble de gent molt afable i jo, em sembla, almenys la impressió que em dona és que és acollidor.